Benvinguts en un dia on veurem aquest gat d'aquí que es diu Llam, aquesta gata d'aquí que no vol sortir que es diu Crispeta. Mireu com es llepa i mireu com ha aixecat la pota i es llepa i mireu els cataplings, s'està llepant, no sé què fa però algú fa. Aquí el tenim. Què està fent? Ja ha acabat, em sembla. Què llam? Te da un alivio que ni te da tiempo de recuperarte, simplemente para... Llam, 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 llam. Què llam? Llam. Mira com li toca la cua. Li toca un badall. Què llam? Ui, toca molt les potes. Mira com té l'ongle aquí. Per atacar. Uy, no te muevas, gatito. Uy, uy, el que tenia aquí a l'esquena. El conill, el teu brut. Ui, que fos, allà. No te'n moguis. Ui, com el cua, allà. Ui, sembla que la tinguis tallada per l'altre cantó. No, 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 no. No, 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 Llam. No, no, no. Llam. Llam. Vine aquí. Ei, mireu, la Crispeta se'n va. Guaita, què fa? Uala. Impressionant el que poden fer els gats. És impressionant. Crispeta, que és molt maquit. Suau, suava. Oh, com es digui. Mireu el llamp, com que està fent. Nois, si la Crispeta no surt, haurem de fer un altre vídeo. Això sí, sempre recordeu. Subscriviu-vos i doneu-li a la campaneta. Perquè ara s'ha acabat el vídeo d'avui. Adeu, fins a la pròxima.